La planta, la voleu, sí. ¿La foto? No. Lo que si voleu no. No, sí, no cal dona. Això. Si volem planta, sí. A la foto. Sí, que lo ponemos. La planta, el xiquet. Hola. Per aquest llegat, fent, a més de la planta del record, una placa, i comencem aquí amb la Porvenir, Bienvenida Quintana Bernet. 85, molt bé, Porvenir. Espera, posem la foto. Moltes gràcies, a veure. Tenim una rialla. Sí, Porvenir. Venga, Rialleta. Molt bé, molt bé. Venga. Perfecte. Rovira, aquí. Presente, què tal, Salvador? 85. ¿Eh? 85. ¿Estás content? Sí, molt content. Vale, qué guay. Y qué una pica de alegría, hombre. Aina, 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 perdón. Aina, no le puedo donar a Aina. Gràcies. Miquel Roigals Cavaller. I Josefina Baquebrull. Ah, no feu la foto. Fem la foto amb la família. I això també és bo, com ho quedo jo. Això és feu, eh? Molt bé, gràcies. Molt bé, gràcies. A ver, la familia. Venga, la ría ya. La puerta de la parra. Hombre. No va a pasar, tranquilo. En descuides. Una cosa, on he fet la foto? Vosaltres decidiu si voleu mascaretos. Vale, perfecte, que no es vegi la mascareta aquí damunt.